que veieu aquí de ja assignat. Aquest enllaç portem a aquesta nova pàgina que vam presentar a l'abril amb els eurodiputats, amb el Tremosa, eren eurodiputables en aquell llavors, eren la Maria Badia, dels socialistes, el Ramon Tremosa, de Convergència i Unió, el Raül Romeva, d'Iniciativa, i el Junqueras d'Esquerra, que al final no va poder venir a l'acte per un compromís. El que vam fer amb aquesta pàgina és, vaig estar treballant una pàgina que pogués aglutinar el suport que hi havia respecte a tot això, perquè crec que és interessant, com ja s'ha dit, tenim capacitat de mobilitzar-nos, vam poder aplegar més de 100.000 suports a la pregunta de la barcelonina i vaig creure oportú que el que feia falta era una eina que poguessin utilitzar els eurodiputats de cara a defensar tot això, perquè també ells em deien que a vegades a Europa els retreien que tot això era una cabòria seva, que potser no tenia prou interès entre la ciutadania, que potser sols els interessava a ells de poder-se dirigir en català al Parlament Europeu. Però clar, que una llengua sigui oficial al Parlament Europeu té moltes implicacions. Jo, per exemple, a mode d'exemple, això és el que veieu darrere de qualsevol CD d'aquesta marca en concret, però qualsevol altre venen a ser més o menys el mateix. Aquí venen unes instruccions de precaució en diferents llengües. Aquí, curiosament, són totes les que són oficials a la Unió Europea. Per exemple, també hi ha l'estonià, hi ha el letó, que no sé quants discs venen en aquells països, però òbviament són estats que tenen 2 milions de persones, tecnològicament menys avançats. Vull dir, no hi ha cap tipus d'excusa per a que el català no sigui aquí, perquè el mercat prou que en té. Llavors, són aquests exemples quotidians els que, per exemple, a mi m'interessen més. No m'interessarà dirigir-me al Parlament Europeu, de moment no tinc res a dir-hi. M'importarà menys que això, que els eurodiputats puguin parlar-hi, però clar, que la teva llengua sigui oficial té una sèrie de conseqüències, sobretot, per exemple, a la Comunitat Econòmica Europea, molt important, respecte a l'etiquetatge dels productes i respecte a tot plegat. Una cosa del dia a dia, bàsicament. Quan, per exemple, als menús que podem disposar als dispositius electrònics que n'estem envoltats, doncs ve tot aquest tipus de conseqüències. L'Europarl.cat va tenir durant el primer any, 2008, us dic que durant els primers 4 mesos no va haver-hi massa visites, però al final de l'any va computar 155.000 usuaris únics que van veure més de 600.000 pàgines. Això és un èxit, sent el tipus de pàgina que és un èxit. A mi molts cops el servidor el tenia saturat a casa de visites, els diferents pics que hi havia arrel de notícies a premsa, per exemple. I per contrastar-ho, per exemple, podem dir que la pàgina de l'oficina de Barcelona del Parlament Europeu de la Comissió tenia 1/3 d'aquestes visites aproximadament. Curiosament, després que jo llancés això, va ser fa aproximadament un any, devia ser l'octubre de l'any passat, l'oficina de Barcelona va decidir renovar la seva pàgina web i la va fer en català. I algunes seccions eren la traducció de la pàgina oficial del Parlament Europeu, el que passa que no estaven disposades tal com jo havia fet, com a calc de la pàgina oficial, sinó que estaven el mateix contingut traduït d'una altra manera, o també en català, estava disposat amb una altra jerarquia, diguem, de menús. Van venir els eurodiputats, entre ells també l'Aleix Vidal Quadras, aquí a Barcelona, i van explicar que els semblava que això estigués en català. L'Aleix Vidal Quadras va exposar que això era molt car de mantenir. Tantes llengües era molt car, era un sistema destinat a 1/3 dels recursos al Parlament Europeu, destinaven molta gent, i que bé, que incorporar noves llengües era molt car, i sobretot era molt car incloure el català en concret. El Ramon Obiols, que encara és eurodiputat, però va deixar lloc, si us en recordeu, a primera plana a la Maria Badia, el que va dir és, literalment, que aquesta situació era inversa, que els catalans no poguessin tenir almenys la pàgina web del Parlament Europeu en català. És una institució, com us he dit, l'única on els eurodiputats s'escolleixen per sufragi directe de la ciutadania. Per tant, interessa que hi hagi un enllaç bastant fort amb la ciutadania, perquè si no, ningú entén, per exemple, que algú pugui demanar el vot a Alemanya si no és amb alemany. Això no es concep. En canvi, aquí s'aplica, i bé, entre altres raons, no solament aquí poder sí que són les lingüístiques, però hi ha moltes altres raons per les quals Europa està molt mancada de suport social i clar, el que volen és apropar-se. El mateix Aleix Vidal Quadras, quan va fer aquestes declaracions, era vicepresident del Parlament Europeu i estava molt interessat en motivar els eurodiputats, heu de fer campanya, us heu d'apropar la gent, però clar, i aquí li deien, ens hem d'apropar la gent, però si no ho podem fer en català serà molt complicat. Després d'això va venir el Raül Romeva i l'Ignasi Guardans, que els dos van donar suport a l'exposició del Ramon Obiols, i bé, venien a dir això. El Guardans, recordo que va dir que l'oficialitat del català no depèn dels que estem en aquesta taula, va dir, dependrà del suport que li vulgui donar la societat. Si la societat catalana no ho demana,
serà molt difícil, perquè hi ha massa coses en contra, hi ha massa gent que no està per aquestes, com per a que 6-10 diputats del Parlament Europeu puguin aconseguir una cosa que estaria fora de tot procediment, perquè l'estat espanyol o canvia molt o seguirà sense donar-li suport a una iniciativa d'aquest tipus. Bé, com us deia, a l'abril vam presentar aquesta pàgina i aquesta pàgina, bàsicament, la feina que em va portar va ser el formulari. En aquesta secció que veieu aquí hi ha un vídeo. Actualment hi ha el vídeo que vam fer amb Òmnium Cultural fa un parell de setmanes de promoció de tot això, però bé, hi ha altres vídeos. A la secció vídeos d'aquesta pàgina web veureu l'aparició del telenotícies que va haver-hi a l'abril, com us vaig dir que em van citar, o fins i tot l'acte de l'abril d'aquest mateix any amb els eurodiputats de presentació d'aquesta pàgina. Qui vulgui més detalls sobre com està organitzada aquesta campanya, que vegi el vídeo i jo estic parlant durant un quart d'hora concretant els detalls i els procediments que seguiré. Però bé, aquesta pàgina el que sí que no em vull deixar és de dir-vos que hi ha el formulari per donar el suport al català traduït a 34 llengües europees, les oficials que són 22 més altres. I amb aquest formulari cal introduir-hi qualsevol ciutadà, doncs per exemple, nosaltres introduïm un DNI espanyol, un passaport, aquí marcaríem l'estat, el nom i els cognoms, i aquí escriuríem aquest codi que ens apareix aquí dibuixat per evitar l'automatització de signatures. Aquí baix 5 condicions obligatòries i bé, i aquí sota signo per l'oficialitat del català a la Unió Europea. És per donar-hi suport. Hi ha hagut diferents etapes en aquesta pàgina. Durant l'estiu la cosa es va calmar, però avui, per exemple, ja hem passat les 14.000 signatures. Jo tot això ho guardo al servidor amb condicions tècniques adequades per a que no siguin publicades. Ara ho hem registrat, ara que s'ha agafat Servolum a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades per protegir aquest registre. Per tant, el que estic fent és recol·lectar els noms, cognoms i número d'identificació de diferents ciutadans de la Unió Europea. Aquest formulari, com us dic, a algú li sembla prou curiós, per exemple, també està fet amb gaèlic escocès, amb galès, amb èuscar, per exemple, i això ha motivat simpatia en diferents comunitats parlants que es troben com nosaltres, que no són oficials. Els vídeos els podeu veure en aquesta secció d'aquí i sol us mostraré aquesta pàgina que es diu Xifres, on mostro els percentatges de signatures que hi ha hagut. Hi ha un mapa de la Unió Europea pintat amb diferents colors. A veure si apareix, com us dic. El mateix ordinador, el mateix servidor serveix aquesta pàgina, l'oficialitat.cat i la d'europaro.cat, per tant hi ha molt trànsit. Bé, com us deia, hi ha aquest mapa que es va actualitzant cada cop que algú vol visitar i hi ha el percentatge de signatures. De l'estat espanyol hi ha el 98,76%, però bé, en veieu d'altres. El 0,61% de les signatures que hi ha són de l'estat francès, hi ha també italians, hi ha de Finlàndia, d'Eslovàquia, hi ha de diferents estats que estan pintats en color verd. I amb aquest pastís pintor per llengües. Òbviament la gran majoria són signatures en català, però també hi ha en occità, en lituà, en letó, etc. Bé, jo vaig elaborar tot això i com us dic, hi ha prou activitat. I últimament, amb aquest compromís que ha adoptat Òmnium de defensar tot aquest projecte i de permetre'm disposar de les seves seus territorials per poder donar conferències, doncs tot això està agafant certa volada i bé, estic prou content perquè rebo suficients recolzaments com per portar això endavant. Perquè durant tot aquest temps, i amb això ja acabo, durant tot aquest temps m'han anat donant certs reconeixements. Per exemple, l'últim va ser el Congrés Convit a Girona, on l'Anna Pagans em va donar un premi a la millor iniciativa lingüística, era un congrés de lingüistes, i allí vaig tenir l'oportunitat de parlar amb aquesta comunitat, de la qual jo soc poc habitual, i em van dir que estava tot molt ben pensat, que estava ben traduït, que estaven contents amb com estaven anant les coses. A mi m'agrada de parlar amb la gent perquè, clar, aquest és un projecte que, si bé estic portant jo, el que intento és que sigui un gest el més horitzontal possible. Jo no estic afiliat a cap tipus d'institució, cap partit polític, i crec que la clau és aquesta, és no creure que això és un gran gest, sinó que és un gest que pot fer de multiplicador de molts altres, perquè
hi ha massa gent, massa força en contra, com perquè un sol gest, per molt gran que sigui, pugui tombar tot això, pugui canviar aquesta realitat que ja ha estat exposada. Crec que a la mesura que aquest gest pugui convertir-se en molts gestos, cada assignatura és un gest a favor en suport de l'oficialitat del català, doncs crec que serà aquesta la clau, d'afavorir molts gestos, de fer veure que realment són prous, com perquè un cop aquest registre de signatures sigui prou voluminós, passar-lo als eurodiputats i que llavors ells disposin d'un suport tangible, aglutinat, de la realitat sobre el suport amb aquesta petició. Bé, moltes gràcies. Qualsevol pregunta?